A veure, des de Junts per Mataró, respecte a tot aquest tema d'aquests dies, a resultes de les informacions de la Junta de Seguretat, en el qual es diuen que a Mataró aquest any portem fins a aquestes 400 ocupacions, nosaltres sempre hem fet front comú a nivell municipal, en el sentit que era un problema transversal que afecta des de drets fonamentals a l'habitatge com a drets de la propietat privada o dret a la intimitat. I nosaltres aquí entenem que des del municipi sempre hem de fer front comú. Ara bé, en aquest tema, justament, i de cara a Madrid, el que sí que estem dient aquests dies és que a Madrid actualment, que és qui té en l'àmbit competencial la força per modificar les lleis que ens estan afectant justament en aquests casos de les ocupacions, com sigui la llei d'enjudiciament civil o el Codi Penal, doncs a Madrid hi ha els mateixos colors que estan governant aquest Ajuntament. Llavors, nosaltres el que estem requerint, el que estem demanant, és que el que té que fer aquest alcalde és agafar i convèncer els seus companys de Madrid perquè entenguin que això és una problemàtica real, que és una problemàtica que està afectant a la ciutat, que està afectant a la convivència veïnal, que està afectant a propietaris de tot tipus, ja siguin particulars com ja siguin de locals, i que davant d'això l'única solució és modificar la norma. I si això no ho poden fer dintre del seu propi partit, que surtin i ho diguin públicament. El que no pot ser és que contínuament estiguem fent polítiques de postureig. El postureig no ens salvarà d'aquesta situació. Nosaltres l'any 2018 ja es van portar una reforma legislativa a Madrid que no va obtenir el suport d'aquests partits, en la qual es demanaven processos exprés per desnonaments amb tipus de propietats, com puguin ser persones físiques, propietats que estiguessin a nom d'entitats vinculades a entitats públiques, i no van obtenir el suport d'aquests partits. El que tenen que fer aquests partits, concretament en Comú Podem i el Partit Socialista, és posicionar-se públicament en què és el que volen anar a demanar a Madrid. Quina és aquesta reforma que volen plantejar? Perquè el que no pot ser és que contínuament estiguem en aquesta situació en la qual a Mataró tenim un problema, hem de buscar un consens i anar tots junts. No, escoltin, nosaltres tenim molt clar quins són aquests drets que s'han de demanar o aquesta reforma que s'ha de demanar a Madrid. I és una reforma que permeti realment que exerceixi una protecció de la propietat privada d'una manera efectiva i que vetlli per la bona convivència veïnal i no permeti situacions com les que s'estan produint a Mataró en les quals una gent de bones a primeres ocupa un pis o ocupa un immoble i fastidia la vida de totes les persones que hi ha al voltant. És així. Llavors, a partir d'aquí, s'ha de legislar en favor de protegir aquesta pau social i aquesta convivència veïnal, que si no tenim un problema real a Mataró. Llavors, primer el que ha de fer, a la teva pregunta, primer el que té que fer aquest Ajuntament és posicionar-se públicament sobre què és el que vol reformar, quin és el seu objectiu en polítiques de vivenda i en polítiques de seguretat a nivell convivencial i a nivell de propietat privada, i a partir d'aquí busquem consensos i reclamem, però clar, que reclamin en el seu partit primer, que em sembla que per això estan governant aquí.